La Mercè presentarà una comunicació que se'n diu el grup Besalú. A mi m'encanta aquest títol que tria, eh? El grup Besalú. Eina de creixement professional en salut mental. Explicarà la seva experiència. La Mercè és una metgessa de capçalera de l'Alt Empordà, de la Bessi la Jonquera. És màster en dinàmica de grups i està treballant en grups psicoeducatius a Girona des de fa 3 anys. És referent de salut mental a l'atenció primària a Girona i és també membre del grup de treball de salut mental a l'atenció primària de l'Institut Català de la Salut. Quan vulguis, Mercè. Moltes gràcies. Fa molta il·lusió tornar a ser a la taula després de 2 anys, no, que vam fer la primera jornada. I aquesta vegada, des de Girona, us hi veníem a ensenyar-vos una mica la nostra trajectòria qualitativa com a grup de professionals que hem desenvolupat en les àrees bàsiques els grups psicoeducatius. El nostre origen és, com veieu aquí, la Núria Rosell, en Jordi, els que no surten a la foto, però són els que ens van donar la formació en el juny del 2008 a Besalú. Llavors, d'aquest grup, que érem al voltant d'entre 20 i 24, em sembla, per diferents gent que venia o no, i el següent, diríem, seria el grup que s'ha conformat a partir d'aquí i que treballa en les diverses àrees bàsiques. Aquí veiem des del nord fins al sud gent de la Jonquera, que estaria representat per la Fina Serra i per mi, de Figueres, que aquí no hi és, però està la Rufina Espín, està a Girona representat per 2 àrees bàsiques, Can Gibert del Pla, que han estat pioneres i quan van venir aquí eren les úniques que havien treballat ja en grups, que és la Dolors i la Carme, i a Sant Feliu, que és el Baix Empordà, només hi ha una persona que està desenvolupant grups. També s'han desenvolupat grups a Roses o a Vilafant i en altres companys, però que no han treballat durant tots aquests 3 anys que presentem la nostra experiència qualitativa amb nosaltres. Han vingut puntualment o seguim més o menys les línies, però no s'ha, diríem, conformat dintre del grup. La nostra experiència com a grup és tenir la necessitat de desenvolupar una tasca que no sabíem com es feien. La formació era excel·lent i ens donava moltes eines, però ningú en tenia l'experiència pràctica. Llavors vam decidir que necessitàvem retrobar-nos. Vam negociar com vam poder i més o menys cada 2 mesos ens hem anat trobant de l'ordre de 5 vegades cada any per veure què es feia a les nostres àrees, com portàvem els grups, què era el que necessitàvem compartir a nivell de tècniques, a nivell d'experiències i la forma que vam trobar de fer-ho és trobant-nos cada vegada en una de les àrees bàsiques de la gent que hi participàvem. Per tant, no hi havia ningú en principi que tingués més força que l'altre a l'hora de portar el grup, tothom aportava la seva capacitat organitzativa per rebre els altres i tothom tenia les mateixes, diríem, capacitats d'aportar en el grup. El nostre objectiu sempre va ser desenvolupar i ajudar en els altres professionals de les àrees bàsiques a entendre el que estaven fent, no competir entre nosaltres, en absolut, i anar-nos cohesionant i donant força. Llavors, per venir a presentar això, cada una de nosaltres ha valorat com a membre què li ha suposat d'activitat aquest grup, quina ha sigut la seva utilitat en l'àmbit personal, quin rol hi ha tingut i com ha estat la tasca a nivell subjectiu. Respecte a l'activitat, tenim clar que hem fet un treball d'equip entre nosaltres, que això ens ha permès aplicar coses que es feien en un lloc en un altre, és a dir, innovant-se. Per exemple, la qüestió de les dinàmiques és una de les coses més actives i cada vegada que anàvem, per exemple, retornàvem a Besalú, ens feien el regal d'una nova dinàmica. Ens presentaven al final una caixeta màgica que ens deien, com li feien en el grup, aquí us donem el més important que teniu i a veure si al final sabeu què hi havia a dins d'aquesta caixeta. És un repte.
Hi havia un gran recolzament mutu, la prevenció de la distorsió del pensament, aquesta és una expressió que ha posat una de les companyes i que jo no m'he atrevit a sintetitzar-la, per tant, us prego que m'ajudeu a interpretar-la, jo crec que està molt clara. Prevenció de la distorsió del pensament que es genera quan hi ha manca de bona comunicació. És a dir, el que vivim en els nostres equips moltes vegades és que imaginem que l'altre pensa que nosaltres farem, que aquesta prevenció de la distorsió del pensament només es millora amb la comunicació. I em sembla que és una frase molt bonica. I sobretot també donant-nos força i valorant la nostra pròpia tasca. La utilitat. Bé, entenem que el que hem après és significatiu i ho compartim. Fem una reflexió sobre el que estem utilitzant i com millorar-ho. Per tant, estem formant-nos i ajudant a millorar actituds i valors respecte a la tasca que tirem endavant. Guanyar seguretat en els petits gestos terapèutics és una cosa que actualment és de les coses més interessants que hem de fer. No es tracta de fer grans coses, sinó petites i significatives. I, per tant, ens donem empenta i suport per la gestió de la nostra tasca quotidiana. Quin és el rol? Bé, nosaltres ho hem viscut com un lideratge compartit, com una acció cooperativa. Les decisions en general i sempre hi ha hagut consens per prendre-les. Creiem que tothom hi ha participat de manera activa i equilibrada. Tenim les orelles ben obertes perquè això és el que ens dona capacitat de transformar la nostra quotidianitat en el professional i sobretot disfrutem moltíssim de retrobar-nos i de compartir. Quina és la nostra tasca en síntesi? Aprendre a treballar en grup per transmetre-ho i per tant fer camí plegades, perquè la majoria som dones. En aquest grup, durant aquests 3 anys, hem tingut algunes observacions externes. Val a dir que la nostra manera de funcionar, en la jornada que ens trobàvem, hi havia una primera part en la que sobretot compartíem eines, en el sentit que explicava la Maria Antònia, és a dir, què és allò que ens ha donat més resultat a l'hora de tirar endavant una sessió, però també la segona part, des d'una perspectiva externa, hi ha hagut un psiquiatre que avui no ha pogut ser aquí, que és en Lluís Isern, que des del grup tècnic de l'ICS ha vingut a donar-nos assessoria i valoració de lo que en diem, diríem, la contenció emocional de lo que suposa portar grups. Això és una cosa que jo crec que si treballem en aquest sentit, tots hi hem de donar un gran valor, perquè si no se'ns podem trobar que perdem, diríem, anem acumulant experiències que no podem expressar a un nivell d'emocions contingudes. Pensem que la tasca de l'observador extern amb en Lluís Isern ha estat molt important per nosaltres. En allà es valorava des de com ho fèiem per ser observadors en el grup, què passava quan emergien molts dols, a vegades patològics, què passava quan hi havia situacions que no podíem contenir en els grups. Era d'una gran riquesa la discussió i l'aportació que es generava dins d'aquesta segona part de la reunió. Quan nosaltres hem demanat a un grup de persones que estaven fent un màster de gestió de grups que ens diguessin a veure què opinaven del nostre treball, ens deien que pensaven que en aquest grup, el grup Besalú, hi havia realment molta cohesió en el sentit de que tots ens sentíem participants, que era una activitat cooperativa, que no hi havia un clar lideratge, que estava centrat en la feina que teníem que fer i que es donava una comunicació molt interessant. Per tant, hi havia elements de qualitat per aprendre i una obertura a la innovació i al canvi. És a dir, ens van cotar bé. Llavors, jo només em permeto una pinzellada perquè en l'última comunicació em van demanar de cuidar els professionals. Aquesta eina que nosaltres presentem avui és un grup que ens ha ajudat a cuidar-nos com a professionals. I per tant, presentàvem que els 4 binomis per cuidar-nos
eren la motivació formació. En aquest sentit, creiem que el nostre projecte ens forma i ens ajuda a actuar i valorem la tasca i sentim que en aquest grup ens recolzem i, per tant, agafem seguretat per treballar. En quant a capacitat i límits, veiem que tenim elements per aprendre i per innovar, que busquem eines d'atenció i relaxació, aprenem tècniques de Qigong, participem en altres aspectes que són més d'intercanvi i busquem l'espai de comunicació. En definitiva, i per concloure, perquè ja m'han passat el paperet de què m'estic passant, us diria que aprendre a funcionar en un grup ens ha ajudat a fer una formació permanent, a tenir capacitat de participar de manera crítica en altres projectes, hem fet docència al respecte i hem expressat les tensions que ens suposa desenvolupar treball amb emocions. Pensem que és un lideratge compartit i reconeixem els valors individuals de cada un dels participants i sobretot disfrutem del fet de treballar i de trobar-nos. Moltíssimes gràcies.